dos, tres. Per fer el sopar, qui vol venir? Tota la casa amb pes i anirà, com que som grans, tots portem la motxilla amunt i ja per anar a dormir. Qui vol venir? Escola! Adéu! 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 Adéu
ponete, Elena. Sí, cariño. ¿Y a las camas? Ven aquí. Para que no te pase pupa el solete. ¿Que sí? Sony. Y la...
ben bé d'anar. No s'hi valen les ganyotes si no s'han provat de totes. No s'hi val l'estirabat si no s'ho han menjat de tot. I m'asseu tot ben bé, que el ventre li va més bé. Si té gana de no dir, no dubti en repetir. No feu l'ània recollir les feines que compartir. Vale. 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 Vale.
Sí, sí, està extra de la fila. Sí. I què fa un paller, vale? Però si no sabeu, vale? No feu fila, no? No, no, no. Pues nada. Llevador! Sí! Sense forra, que no tenim pressa, que així no caurem i estarem mal, d'acord? Sí. Fes penosa lluita per l'avui i pel demà. Fes un cop de fals, fes donar la mà. La fe no ens farà viure del passat. No esperem el blat sense haver sembrat. No esperem que l'arbre doni fruit sense podar. L'hem de treballar, l'hem d'anar a regar. Encara que l'ocell ens faci mal. No somiem passats, cal que ens han portat. Una flor d'avui es nasce just a l'endemà. Cal que neixin flors a cada instant. Cal que neixin flors a cada instant. El doble. Sí, això no és una joguina, mireu. Què és això? És plàstic? No, vidre. No, vidre no. Ferro. Ferro. I això fa mal? No. No? Fa molt mal. El ball de la civada jo us el cantaré. El ball de la civada jo us el cantaré. El pare quan la sembrava feia així, feia així. Se'n dava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, que la civada. Treballem, treballem, que la civada guanyarem. El ball de la civada jo us el cantaré. El ball de la civada jo us el cantaré. El pare quan la llaurava feia així, feia així. Se'n dava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, que la civada. Treballem, treballem, que la civada guanyarem. El ball de la civada jo us el cantaré. El ball de la civada jo us el cantaré. El pare quan la segava feia així, feia així. Se'n dava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, que la civada. Treballem, treballem, que la civada guanyarem. El ball de la civada jo us el cantaré. El ball... Què t'ha picat? No ho sé. Posa't a fer herbites, està la ronyonera aquella. Té una altra mitja. No, però em sembla que he tret just a temps. Vale, ja el teniu tot? Sí. Què hem de fer ara? El pa de la granja escola. Què esteu berenant, dracs? Ai! Ai, què més? Xocolata! Has acabat? Sí. Anirem allà, aquella porta d'allà, a fer pastetes. Hi haurà una piscina amb aigua. Hi haurà les pares, hi haurà les galletes, hi haurà la fella sola amb les pastetes. Poc a poc. Què anirà? Què anirà?
l'aigua? Bona nit, Paula. Bona nit, Martina. Bona nit, Paula. Bona nit, Valeria, cariño.
Bona nit, eh? Fins demà. Ala. Posa't cap aquí, Daniel. Bona nit, carillo. Hem de descansar molt, que demà ens anem a veure els animals, eh? I pujarem a cavall. I si estem cansats, ho podem anar. No sona, eh? Te'l faig jo, val? Sí? Ara habla Alejandro. A un poc, pató? Sí. Bona nit, eh? Bona nit. Un altre petó. A descansar molt, eh? Amb els ulls tancats he dormit fins demà per la matina, eh? Un petó. Tendrament i calla, que és molt tard. I el gent, un petó. Sí? Calla, jo, ara posa el cap a la meva falda i deix la meva mà.
nos quieren en la cuesta arriba, escogeré la cuesta abajo. Y si nos quieren en la cuesta arriba, escogeremos la cuesta abajo. ¡Ay, corre, corre, caballito! Si alguno arriba que ens ho digui, l'ajudem. No puc arribar. Sí que pots. Has de tirar la mà, clar. Aquí pots arribar. Ara necessiteu aquí. Molt bé, Jan. Molt bé. Ara anem a buscar més. No el vols tocar, doncs, Paula, ni una miqueta de lluny? No? Bueno. Què passa? No fes res, carinyo. No, no, ei, vigila els peus, Valeria, carinyo. No, no fes res, carinyo. M'has espantat perquè s'ha acostat, potser, no? Bueno, ja està, ja està. Ja està. Ja està. Vinga, Valeria, què tal? Així guapo, guapo. Mira, i el Jan? Obre cama, Susana, no et tiren pedres, carinyo, no podem fer mal. Vinga, Jan. Ets així guapo, guapo. Ara tu, Marc. Molt bé, Jan. I el Marc. Bé, bé. Què, Marc, ets així guapo. Ja li fa un massatge. Molt bé, Jan. Què et sembla? Mirem a la Martina. Sí? Mira, Martina. Aquí. Sí, després de tu, el Nil. Molt bé, Martina. Així, així, guapo, guapo. T'ha agradat, Jan. Molt bé, molt bé, Martina. Martina, que pots... No hi ha. Nil, però està aquí el conill, està sota el conill i mirant a una altra banda. Així, molt bé. I té unes orelles. Jo li dic guapa. Molt bé. A veure. Mira, fes un... Són les gallines que posen els ous. Els ous que podem fer una truita o poden sortir els pollets petitets. Sí? El voleu tocar una mica sense... És molt... Fràgil, eh? No passa res, on vas? No vols estar aquí? Mira, mira. Ja fregi. Ben apilotat, l'arròs blanc fa plat i pot barrejar-s'hi, no és cap disbarat, tota llei de salses, plàtan, ou ferrat, verdures, formatge, pollastre trinxat, gambes i tonyina i el que ve de grat, per tal que en resulti un plat ben variat, que l'arròs ho lliga tot molt ben lligat. Vinga, sabates fora. Les sabates, així, molt bé. Sí, ara la tatxa fica-la dintre, carinyo. Traurem el mitjó? No, el mitjó no. Les bambes només, val? Per què les bambes? Perquè no dormirem amb bambes, no? Per amoltar el llit. Vinga, la tatxa, l'altra sabata, la tatxa dintre. I el demà fica la tatxa dintre. No, els mitjons no, fica la tatxa dintre la bamba. Vinga, carinyo, que tens de posar-te per dintre. Vinga, que ara tancaré la finestra. A mi tira't un grat.
Doncs això és perquè has menjat molt bé. Vinga, fort, Daniel, vinga fort. Ara jo m'he tirat el bandó. Oi que se te'n va el cul enrere. Tu l'has escoltat que abans jo he fet un dolor? Vinga, una mica més, que això ja surt. Abans jo he fet un dolor. Ja està, no passa res. I jo també. I jo també. Alejandro, fica't al llit. He ganat un euro. Què? Jo m'he tirat un pet. Ja, Daniel, fica la talla. Ja, estàs en el teu llit, carinyo. Mi manera és tirar una llupa. Per què les fiques tan a llum, a la sabata? No, jo tu ja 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 tu ja. Ara et demanes el fontit, vale? Toma! Marc, vine! Vine, ja agafa les bambes. Bona tarda! He dormit superbé, eh? A veure... Estic molt contenta. Així aquesta tarda podem... Ensenya'm aquest llibre. Fer a tot i a la nit! Vine aquí. Què ha passat amb la fe? Oh! El ja li costa aixecar-se. Està fregit. Està muerto. Vinga, vés a fer pico. Què passa? No, res, que ja està com les portes, la tireta. Ai, ja. Vés a fer... Ara va. Estem tan a prop que et puc sentir respirar. He estat a punt uns quants cops d'agafar-te la mà, però no m'he atrevit a fer el pas. Puc recordar sense esforç cada moment que hem passat, tots dos rient o parlant de coses poc importants i de com m'estaves mirant. En quin moment? En quin moment? En quin moment? Dos amics passant a ser una cosa més. Està bo? De què és el formatge? De què? Pues un formatge com el que té la Juana, no? Sí, perquè la mama ha aconseguit fer un formatge. Ha fet compra formatge de la mama? Clar, és que són molt bons, eh, que sí? Jo també tinc una casa a casa meva. És que són bons. I a casa meva de la casa. A veure, vine. Ensenyes una planteta, que maca, Helena. Doncs dona, Marta. I podeu posar tots els tresors que trobeu aquí a la muntanya.
S'ha d'obrir la bossa, mireu. Vinga, vinga. Què és, Martí? Miro, miro. Mira la fuleta que falta aquí. Ai, que bé, aviam. Aviam, que m'ensenyes ja. Ai, una flor de color lila. Està maca, eh? Has trobat, va. Fica-la a la bossa. Escolta, a veure la Clàudia. Voilà, ara has posat més, eh? Hola! Per què no els ensenyes la flor, Valèria? Ensenya'ls-hi la flor, si la volen veure. No, no, l'Anna és la Berta, que t'ho han dit. Ja, home. I ara a mi. Ja, ja està. Carim, anem a veure què hi ha aquí dins. Mira jo. Ui. Hala, que xulo, Valèria, quants tresors havíem tu, Berta. Tranquilo. Hala, però quines pedres més grans. No me mires, déjalo ya. Que hoy no me he puesto el maquillaje. Y mi aspecto externo es demasiado vulgar para que te pueda gustar. No me mires, no me mires. No me mires, déjalo ya. Que hoy no me he peinado la moda. Y tengo una imagen demasiado normal para que te pueda gustar. I sabeu per què?
perquè us ho heu passat molt bé. Sí. Ens ha agradat molt venir a la granja escola amb vosaltres. Sí. I a vosaltres, us ha agradat vindre? Sí! Us ha passat bé? Sí! A tu què t'ha agradat, Núria, de la granja escola? Sí! A mi m'ha agradat veure els animals i fer mató. Uala! A mi m'ha agradat veure que se sabien treure els vaixells la roba sols. Escolta, i saps el que m'ha agradat molt? Que han anat a la dutxa contents i no ha arribat ningú. I la Clàudia, que no es volia dutxar, s'ha dutxat. I la meva Clàudia tampoc volia. Perquè són grans. Sí, i que han menjat molt bé també tot. Molt bé, escolteu-me. Ara ha arribat el moment. Ja seria l'hora de la sorpresa. Voleu que vingui la sorpresa? Sí! Sí? Sí. La voleu cridar? Sí! Crideu a la sorpresa! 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 Sabeu quin és? Quina porta! Què porta? Mare meva! Ja ha arribat el dia, eh? I sona! Sona, eh? Molt bé, aviam, Marta, posa-la, per exemple, per aquí. Aviam, jo penso que està bé que diguem una, dues i tres. Yeah. A veure, ben fort. Una, dues i tres. No s'ha obert. Més fort. No, clar. Més una, fort. Dues i tres. Bombolles. Noa, intenta tocar-les. Bombes de xocolat, milòries són praliner. Sóc el Nino, tinc un gat de la millor crem. Els espectres del castell visiten el meu fort de pa. El cònsul Roma sap dir és un altre pastisser. Canina, cavalls i cabres, conills i gallines, tots ens hi esperen per anar a jugar. Pijama per anar a dormir. Qui vol venir?
cola. Què us ha agradat més? Va, qui vol dir una cosa? Jo la vull. Els cavalls. A tu què t'ha agradat? Jo també. Els conills, el Martí, els conills. Allà. Qui més? Encara les gallines. Una mica de sorpresa, mira. Ole! Veieu? Ole! Mira, encara queda una mica de sorpresa. Vols saber si canté quan jo era petitó? Vale. Van mil llàgrimes al mar.